sí que hi ha d'haver una regulació, depenent de, doncs, això que hem dit, no? De l'època de l'any i del dia de la setmana, però que jo crec que encara tenim una política com molt enfocada a tenir Sant Cugat com una ciutat dormitori encara. I és que som una ciutat de gent jove, vull dir, i nosaltres també tenim dret a tenir oci passades les 12. Què esperen d'aquesta sala? Què volen? M'entens? No que al final l'acabi agafant aquesta agrupació o aquesta agrupació i acabi fent bueno, el que més li interessa a aquelles persones, que és a dir, que al final, si acaba passant això, l'altra gent no la utilitzarà aquesta sala. I em sembla que és un espai enorme que pot, o sigui, que pot anar tothom i segur que ho podrem disfrutar tots. Per què volem més dones? Home, doncs perquè donem una altra visió. Vull dir, com a idees polítiques, sí, podem tenir la mateixa idea política, però potser jo tinc una altra visió completament diferent, saps? I que ells no tenen. Per què? Doncs per la meva condició, que, pel meu gènere. A les festes segur que hi haurà una política molt més forta, segur que hi haurà molts més cartells, segur que alguns dels col·lectius s'hauran ficat molt més duros, segur, i esperem que així sigui. Ja ho han anunciat. Vale, sí, sí. Vale, pues segur, i és un pas, però seguretat, bueno. T'he de dir que jo a les festes majors, tornant a casa, és de les poques vegades que, no, que m'he sentit més segura a les festes. Vull dir, quasi que tinc, em dona més inseguretat tornar a bueno, un estat teatre, a Boca i tal. Dona més inseguretat allò que no a les festes. Bueno, potser perquè estàs per aquí, veus que hi ha molta gent pel carrer. S'ha de dialogar, no? Espero. Que, és a dir, que des del govern català i des del govern espanyol, d'entrada es reuneixin. És a dir, si no es parla i si no queden, no, vull dir, no es començarà per enlloc. I espero que tant uns com els altres... És molt difícil des del govern espanyol veure la situació aquí a Catalunya realment. És a dir, si no l'has viscut, no tindràs ni idea. Per això m'alegro que hagin ficat a la Meritxell Batet. Hi ha gent que simpatitza amb les nostres idees perquè hi ha gent que vota aquí a Sant Cugat al PSC. Potser gent jove que diu, mira, que no sé, em fa cosa, però realment sí que m'interessa la política, no sé, vull aportar idees, simplement per participar, per també, no sé, que la gent s'interessi, sobretot ara mateix.